que a la iglesia se li cobra, se li va cobrar... No pot ser això. Fa una pregunta i jo tinc que contestar-li. No pot ser això, home. I em negues totalment. Veig que ho ha dit, Ella ha fet una pregunta, mira, vaig a dirigir-me al Partit Popular. Ella fa una pregunta i el normal és que es contesti aquesta pregunta. No pot fer-ne 2, ni 3, ni 4. Jo estic d'acord que fa una pregunta i jo tinc que defendre. Com ho veig? Té que fer-ne 3 o 4? No, és que... No, és que va... No, li contesta primer la pregunta i... És que ha començat que si va tirar-se una caseta, que si no sé què és, i que no estem d'acord. Doncs jo tinc que contestar. Quan ella vulga... Jo el trobo. Vicent, el moderador és el senyor Camp. Quan no n'hi ha un reglament, la portaveu i qualsevol membre d'aquesta corporació pot fer una sèrie de preguntes i després es poden contestar. Si es poden contestar després de la pregunta... Mira, senyor secretari, fa les preguntes en doble intenció. No, però li dic a vostè que fa dos preguntes en doble intenció. El senyor alcalde com a moderador, que el senyor alcalde com a moderador porti a la tuta del plenari el que consideri. Jo li dic que tant, existint la possibilitat que la senyora regidora faci totes les preguntes i cada un dels membres de l'equip de govern conteste, com que cada un no contesta. Quan no hi ha un reglament que la lidera l'Ajuntament, el ROF i secretari és l'alcalde el que organitza i dirigeix. Perquè quedi clar, l'alcalde. Ara vaig a dirigir-me a l'alcalde. Senyor alcalde, ha fet una pregunta a la primera del senyor pediatra. No s'ha acabat, és igual. Estic preguntant-li una cosa. Ell t'ha dit que no anirem a la paraula, que primer lo contesta i després continues en les altres preguntes. Per tant, jo ho veig correcte. Però, senyor, vaig a tornar a dirigir a l'alcalde. Senyor alcalde, ha fet primer una pregunta de la pediatra i la regidora l'ha contestat. No sé si l'haurà agradat la contestació a ella o no, però és igual. L'ha contestat. I així n'ha fet una altra. Jo crec que vaig a contestar-li l'altra. I tinc el dret de contestar-la. Ha tocat el tema d'una caseta. No ha dit el nom, ha dit que el Partit Popular està en el tema de que no té que tirar ninguna caseta. El Partit Socialista i l'equip de govern, no estic parlant per ells, però és igual, estem en la mateixa de no tirar res a ningú, i més del poble. Però n'hi ha una circumstància que diu que d'un any, i vaig a dir-li que és mentida. No és que és mentira, és que és mentirosa. No és un any. No és un any, és molt més. No, és que és de veres. Li demana que retiri aquesta paraula. No la vaig a retirar perquè no fa un any. No fa un any. A este senyor li van anar una inspecció del policia i estava fent una obra. Li van fer una citació perquè presentara així, perquè demanar llicència herbicida. No s'ha costat. Ni a dir ni que estava fent l'obra ni que no estava fent l'obra. Si li ha tornat a requerir, al cap de almenys, no sé, me'n recordo si són 6 mesos, si va tornar a requerir-lo, és que, però porten la documentació. Si quan feres un pren extraordinari, ficares els temes que vas a tocar, doncs vendríem documentats. Porta un expedient així a bord. Porta un expedient i sa caseta. Però és que si li requereix, i no és que si li requereix una volta, 2 i 3, almenys, i no es presenta ni diu res. I clar, és una caseta que està, jo tampoc vaig a dir noms, està en la falda del Caputxo i està ahí i nosaltres almenys pensàvem que podia fer una llicència d'obres. S'havia arreglat. Però resulta que està protegit. De alto, no sé què fica, alto, no sé què, si havent portat de la documentació, fica alto, protegit de alto. No sé, fica alto, no sé... Paisatge protegit. Bueno, la culpa el té l'Ajuntament, que no s'ha fet una caseta
és un xalet, però que me sentia igual que si una caseta o un xalet, però que a veure puc vindre. Tenia molt de temps per alegar. I ara, precisament, ara, que si l'amenaça hem d'arribar, ara és quan entra un escrit i el veu la senyora portaveu del grup popular. No veu? És que vosaltres l'heu enviat. Ni s'ha agarrat, ni s'ha dignat en tanta feina que fa, que no se la farà. Ha agarrat l'expedient i haver-se-lo mirat. Perquè nosaltres no volem tirar-la. Hasta li vam dir que podia fer una alberga, però se'l salta tota la torera. Jo no vull tirar res. No vull tirar res. Així, en el poble han tirat una caseta fa 2 mesos i l'ha tirat el juzgat. Ha tirat la primera caseta. Ahir, en les costeres de l'Escarreria, han tirat una caseta d'una tal Mercedes que havia comprat els bancals, però no s'havia donat compte que pel mig passa un camí. I el juzgat, per passar el camí, li l'ha denegat i li l'ha tirat. Però que dia que estem així per tirar casetes, per favor. I que ha mirat, s'ha dignat en si de mirar l'escrit que ha entrat, sí que agarra l'expedient i que se llisca, i que no encenga la sang moltes voltes, i quan li deixa paraula és perquè és de veres. És de veres, home, en una caseta. I el de la caseta eixa, quan se li va, mira, anava a dir més coses, però no us puc dir, és que no es poden dir. Quan eixa caseta van anar a dir que la parara, no va parar en lluir la frontera. La va pintar. I ja està bé, home, tindrem que estar així per alguna cosa. Tindrem que estar així per alguna cosa. I no s'han mirat totes les casetes. S'han mirat totes les casetes. Els policies ixen. I el que veuen han paralitzat 3 obres des que estic jo. S'han parat i no passa res. Home, en esta vist una altra, un escritet que m'han vist. I és que voldrà salvar-lo. Sí, també vull salvar-la, però que sí que ho faça conforme a la llei. Que ho faça conforme a la llei. Antes ahir el Bobalat, l'Ajuntament, jo no sé el que faria. Si ho faria bé, ho faria mal. Venien així, jo no sé si demanen llicència o no, però aquest Ajuntament no és l'altre. Aquest Ajuntament no és l'altre. Jo he entrat perquè es complisca la llei d'urbanisme. Si algú se la vol saltar, que se la salte. Jo no me la saltaré. ¿Estás seguro de lo que estás diciendo? Estic segur de lo que estic dient. Tens que llegir-te l'informe. Jo sóc que l'he llegit. Sí, no, sí. No, Yo lo que te va a decir es, no te fiques así a hablar de que feu les coses según la llei, l'ordre i no sé què, perquè no esteu tratant a tota la gent del poble igual. Per què? Perquè no. Perquè n'hi ha obres que s'han fet i s'han acabat i no tenen ni llicència d'obra. Així no puc dir-te noms, Sí, home, no dis-me noms. Així no pleno no puc dir noms. Quan tu dius que no es poden dir, jo t'he dit que sí. És que dir-me que sí. Jo no tinc perquè jo vaig a dir-te... El primer que tens que fer és callar-te fins que acaba de parlar. Sí, senyor. Sí, senyor. Vale, doncs n'hi ha obres que s'han acabat sense llicència. I s'han acabat sense llicència. I si no... I una altra pregunta sí que te vaig a fer. Ha denunciat algú? La caseta d'aquesta persona de Juncarejos l'ha denunciat algú? Qui ha enviat el policia? Perquè algú veia dir que estan fent una caseta o qui ha enviat el policia? No ho sé. Jo no t'ho puc dir. Per què? Va haver un xivatasso. Perdona, ella pot parlar i jo no puc parlar. Va haver un xivatasso. Va haver un xivatasso nosaltres l'obligació que teníem era enviar al policia. La policia va veure, estaven fent l'obra sense permís d'obres de ninguna classe i sense projecte de res. O sigui, això es va fer en tota la bona intenció. I de la persona que tu estàs parlant, baix la carretera, es va fer una nave en les mateixes condicions. Jo no estic parlant d'aquesta persona. Pues de la caseta de Juncarejos sí. Jo estic parlant d'una altra persona. Però així han dit, si
qui ho ha dit, si ho havia dit algú. Hi va haver un xivatazo i es va seguir aquest procediment. Al d'un xivatazo, tu ja no pots estar sense averiguar res. Tens l'obligació, per almenys, d'anar a comprovar-ho. Es va pillar, li va demanar projecte, no tenia, permís d'obres no tenia, i li va ordenar que parara l'obra. En vez de parar-la, d'acabar de fer la caseta. Pues també ha hagut així, perdó. Entonces, jo crec que s'obra correctament. A més, és un paratge protegit. Així que més clar no pot ser. Aquesta part del paratge està regulada en l'article 63 de les normes. Si jo tinc clar que aquesta caseta ahí no es pot fer. Com ha fet aquesta vocació? No, perquè jo tinc clar que aquesta caseta ahí no... O sigui, si vas a la legislació, aquesta caseta ahí no... Vale? Però xivatassos també n'han hagut i no s'han seguit com este. Per tant, jo crec que no s'està tratant tota la gent del poble per igual. I això ho tinc que dir. I no vaig a dir nos, perquè jo ja m'ho dit moltes voltes que no diguem no vaig a dir nos. Si vols ho preguntes a l'arquitecte, que l'arquitecte també ho sap i els policies també ho saben. Els xivatassos són denúncies per escrit. Si no... Però Dios, ara pot utilitzar. Què li tinc que preguntar a la policia? O a l'arquitecte? Què li tinc que preguntar? És que parlen tots els denúncies a l'arquitecte. I en els policies parlen tots els dies. I on veuen una obra, el primer que fan és entrar a veure si tenen licenciat. I si no tenen licenciat, se'ls diu que vinguin a treure-se-la. El problema és el que no ve a treure-se-la. Han parat 3 obres. I n'hi ha una altra molt pareguda a eixa, claro, en procés. I està parat. Si és que no penses, diguem-ne, que a uns es miren d'una forma, jo em miro a tots igual. I totes les obres estan vigilades. Te queda molt bé el que dius, però això no és així, i ho saps. Senyor Calatella, per al·lusions a l'altra corporació de l'Ajuntament, que vostè diu, no sé el que faria l'Ajuntament, jo ho explicaré. Quan així venia, estic dient ja la legislació passada i l'anterior, dic dos, quan així venia una persona i dia, jo vaig a fer una caseta en el Bogarat, que tinc un camp i vaig a fer una caseta. El senyor Esteve li dia, no pots fer-te-la, perquè no puc donar-te la llicència d'obres. N'hi ha moltes. També serà cas que me la tiren a mi, en les que n'hi ha derivades. T'he dit un exemple general. Doncs no poden donar-te l'obra ni la llum del Pau. Entonces, estas personas se la creen. Estaven advertides. Si ve la ley de urbanisme que està per vindre, que entonces no havia vengut, les casetes se tiraran. Sí, però jo me la faig. Doncs fes-te cap. I així suma i sigue. Això era, l'altra corporació va fer les coses com tenia que fer-les. Però si jo, a mi me diuen que no me tira el tren i jo me tire, me matarà a mi, no? Perquè m'estan advertint que no. Però complia on tenia que complir. Sí, senyor. Después cada vez va a una ley de urbanismo que entonces cuando te digo no estaba. Y es cuando vas a comenzar el Seprona y tal. Entonces, el que ficava la llum jo mateixa va dir, ojo, això ja no pot ser, jo no puc ficar res perquè va en contra de la llei. Cada un feia un pou, s'arreglaven. Però estaven advertits, estaven tots advertits per la llei. I t'ho dic. I a mi me fa gràcia quan digueu, és que és un xivatazo, és que no diguem els noms, és que consideren la família, perquè els noms estan tots en el SIDA, en l'arquitecte, un conseller salva, puja, dona, que vull veure les llicències, i les veu, i sap els noms. I totes les eixides de l'Ajuntament, les llits i també les sap. Per això, aquests secrets, cada un que faci el que vulgui. Jo soc capelat en el conversar i llegir-me. Gràcies. Ja està. Però feia bé. Carla, jo com t'ha dit és complir. com t'ha dit que no
no sé el que feia l'altre Ajuntament, vol dir que jo no sé el que feia l'altre Ajuntament, que va dir clarament. Però tu no em digues a mi que si venia un a fer una caseta i que el secretari li dia no te la pots fer, que no li donar llicència. se l'estava fent i no anava el policia, doncs home, no sé què collons fem. Pregunte jo, a què li dia si no la podíeu fer i la deixàveu fer? I això és un problema, però el problema és que l'ha arrastrat i ha vingut això que ha vingut ara del sector. Jo ahir m'has callat. I tu creus que jo arribaré a fer el mateix? No, jo te pregunto, tu. Perquè n'hi ha alguns que tenen d'ací de l'Ajuntament o tenien casetes en el mobiliari fetes sense llicència, ni plànol ni res, i no la tens molt llarg. No la tens molt llarg. Com no es feien res, i tenen ara olla i llum. I què és que tenien que fer? Així, tapar? Doncs mira, la primera missió quan em van donar el càrrec de consellero de